Joan sempre estava molt a prop de Jesús. Per això, potser, va escriure un evangeli tan meravellós. I per això, potser, va escriure també 3 cartes més i aquest llibre final tan genial amb les revelacions de Jesucrist. Al llibre de l'Apocalipsi, Jesús, l'anell de Déu, revela com seran els temps finals que ens abocaran a l'eternitat. Llibre de l'Apocalipsi és el gran llibre final, revelació de Jesucrist, el rei de l'eternitat, creador i Déu fet home, immolat, ressuscitat. Només tu pots desvelar el demà amb autoritat. Ja arriba el temps anunciat a l'antiguitat. Temps profètics finals fets del gran desenllaç. El termini de salvació ja s'haurà esgotat. L'hora de fer justícia haurà arribat. Ulls de foc que ho veuen tot, de la boca una espasa. El teu rostre és com el sol, els teus peus són com foc. Cabells blancs com de llana o neu, veu potent com xoc d'aigües, vestits blancs i una banda d'or, però em dius no tinguis por. Jesucrist, només tu tens la clau dels temps finals, quan la teva ira esclatarà. 7 esglésies senten la justícia del demà. Els que escoltin seran benaurats. Grans judicis a la terra, creix en rauxa l'enemic, l'anticrist i el fals profeta es fan forts 3 anys i mig. Jesucrist, rei de la història, venceràs el teu botxí, regnaràs tot un mil·lenni, la gran serp no ens podrà ferir, però deslligada voldrà destronar el rei de reis. Les nacions unirà contra l'anyell. La batalla final la guanyarà el gran Déu. Satanàs morirà per sempre més. Ulls de foc que ho veuen tot, de la boca una espasa. El teu rostre és com el sol, els teus peus són com foc. Cabells blancs com de llana o neu, veu potent com xoc d'aigües, vestits blancs i una banda d'or, però em dius no tinguis por, però em dius no tinguis por. Soc jo.